Shalom. Ja estem acostant-nos a Purim. Els arbres estan guanyant mica en mica, o no tan mica en mica, la potència, la força que els hi dona la saba que puja de les arrels. I justament acostant-nos a Purim hi ha una data del calendari, ja sigui Adar Aleph o Adar Bet. En aquest any que estem, que és un any Meuberet, un any embarassat, tenim Adar Bet també, però en aquest cas podem dir que tant Adar Aleph com Adar Bet hi ha un dia assenyalat que és el 7 d'Adar. El 7 d'Adar és la data de naixement i de funció de Moshe Rabenu, de Moisès, el nostre mestre. És molt curiós que la data de naixement i de funció coincideixin en el mateix dia, oi? Doncs bé, resulta que en una altra figura molt important, rellevantíssima de la història d'Israel, en el cas del rei David, també va néixer i va morir el mateix dia del calendari, en concret el dia de Shavuot. Una altra coincidència interessant és que molts tzadikim de la història d'Israel van viure el mateix número d'anys, en concret 110 anys de vida. I aquesta és la vida que va viure justament Yosef Atzadik, el Yosef el Just, fill de Jacob. Què vol dir totes aquestes històries amb els números de la data del calendari i totes aquestes dades relacionades amb números en general? Vol dir que el número en el judaïsme és molt important. Els números són molt importants perquè precisament les lletres en el judaïsme tenen valor de números. Una paraula és un número i per tant els números són paraules també. I al seu torn les paraules i els números descriuen l'essència del que és una persona i per això és tan important la data de naixement o l'edat de vida d'una persona. També podem dir una dada molt interessant en relació amb Moshe Rabenu, que com hem dit va néixer i va morir el 7 d'Adar, que és que el seu descriptiu Moshe Rabenu té valor numèric 613 i 613 és el número de preceptes de la Torà, els 248 positius i els 365 negatius. Què vol dir això? Això vol dir que els 613 preceptes els ha de complir en conjunt el poble d'Israel. I justament l'ànima de Moshe Rabenu, que se suma a aquests 613, engloba i recull en la seva ànima totes les ànimes del poble d'Israel, de manera similar a la que feia Adam Arishon. Així doncs, veiem realment quina importància tan gran tenen els números en la història d'Israel i, en concret, com veiem que el número realment descriu l'essència de les coses, igual com fan les paraules i els noms i les lletres, que són a partir de la matèria prima a partir de la qual el creador va crear l'univers i les persones i tota la realitat. Shalom.